Comença el Batec, el podcast comunitari de Marianao, on les veus del barri tenen molt a dir. Jo sóc la Clàudia, i sí, potser us ha sorprès veure'm aquí. Generalment, qui obre el programa és en Xavi. Però ja sabeu que aquí, al Batec, tot és comunitari. Les idees, les veus i el micròfon. En aquest capítol parlarem d'un tema que cada vegada preocupa més, la soledat. Tot i viure envoltats de gent, moltes persones es senten soles. Però també sabem que els barris estan plens d'espais, activitats i moltes iniciatives que ajuden a crear vincles i comunitat. Avui descobrirem algunes eines per combatre aquesta soledat. Primer parlarem de l'oci i també de la cultura, com a espais de trobada en projectes de barri com el Vente pa Acá, l'Estiu Actiu, embroutats. Després parlarem d'una altra manera molt potent de connectar amb els altres, el voluntariat. Amb experiències de Sant Joan de Déu, el voluntariat de la Fundació Marianao dins de la xarxa d'entitats de voluntariat. També connectarem amb l'Ari, que avui ha anat al Festival de Cinema. Així que comencem a bategar. Avui ens acompanyen en Xavi, del Vente pa Acá. Perdona. Com estàs? Què tal? Bona tarda. Benvingut. Ens acompanya la Laura, del col·lectiu Suma, i pertany al grup motor de l'Estiu Actiu. Hola. Hola, bones. I també en tenim a l'Albert d'Embroutats Teatre. Hola, moltes gràcies per convidar-nos. A vosaltres, per estar aquí. Molt bé, doncs, per qui no us conegui, expliqueu-nos una mica què són aquestes entitats o iniciatives que en teniu. Va, qui comença? Jo? Vinga. Vinga. Bueno, doncs el programa Vente pa Acá és el programa d'oci nocturn alternatiu de la ciutat de Sant Boi, que actualment portem 20 anys ja dinamitzant les nits de la ciutat, obrint espais esportius, espais culturals, espais, esdeveniments de tot tipus que hem fet arreu de la ciutat de Sant Boi. Tenim, evidentment, com molt centralitzat l'activitat aquí a l'edifici de la Fundació Marianao, no? Però això, el programa al final el que busca és generar una alternativa a l'oci tradicional, no? Que històricament els joves han pogut gaudir també, no? Però generar una alternativa, no? que ampliï el ventall perquè qualsevol jove quan surti a la nit pugui decidir entre fer això, no? Un oci tradicional o altres coses que també puguin ser transformadores per ells i elles. Molt bé, molt interessant. Més enllà del botellón, no? Sí, el botellón o moltes altres, o la pròpia lògica de consum, de que he de pagar per tot. El Vente pa Acá també trenquen això, no? Tengo que estar per estar en un sitio, tengo que estar pagant, consumint, ja sigui alcohol o no, però el Vente pa Acá el que proposa és podem fer una alternativa d'oci que tingui els joves al centre, que posi com a protagonistes els joves, que ells mateixos generin aquesta proposta d'activitats nocturnes i que al final, això, no? Que sigui transformadora per tots els que hi participin. Molt bé, gràcies. I per aquí? Però mira, l'Estiu Actiu no s'entén perquè és fill del projecte Col·lectiu Suma. No? Nosaltres també fa més de 20 anys que estem a la Fundació. Vam començar com un projecte de formació bàsica per a persones adultes basat en el voluntariat i autogestionat, i l'evolució ens ha portat a que ens hem fet grans i en aquests moments també som un espai de promoció cultural, de formació bàsica, d'un espai per eixamplar els coneixements i la ment, però sobretot som un espai de vincle social, d'empoderament per un envelliment actiu, perquè les persones que participen en el projecte són dones majors de 60 anys. Llavors, com va néixer l'Estiu Actiu? Doncs la dinàmica que teníem en el nostre projecte, fèiem les activitats a l'edifici físic de la Fundació Marianao. Quan va començar el Covid vam anar tots cap a casa. El curs següent, com que som autogestionats, vam fer reunions amb tots els voluntaris i participants i van decidir qui volia continuar fent activitat, qui no volia. Alguns grups van continuar, altres no. I després ja ens van anar confinant i durant el curs següent no vam fer res. El curs següent vam començar ja activitat amb separació i mascareta i llavors ens vam traslladar al local. I què va passar? Que vam seguir les dinàmiques de sempre.
L'única cosa bona que ens va portar el Covid és que podíem veure les coses d'una altra perspectiva. Quan va arribar el juny i havien d'acabar les activitats, vam veure el local de la Fundació Marianao buit, vam veure la calor que feia fora, no teníem garanties que al setembre la cosa estés resolta i ens tornessin a confinar, i així farem un casal d'estiu i començarem l'estiu actiu. I amb DIT, amb Marianao Té Cor, en 4 dies vam tirar en marxa l'estiu actiu i va sortir superbé, perquè sempre ens han dit totes les participants, és que els estius se'ns fan molt llargs, perquè en tots els recursos, totes les activitats acaben al juny, comencen al setembre. I des de llavors, un estiu darrere l'altre. Activitats d'oci, activitats d'estimulació cognitiva, activitats d'autoconeixement, xerrades, tallers, sortides, qualsevol cosa és benvinguda. I a més, com el Vente pa acá, proposat des de les persones que hi participen. Això és molt bo, no? És perquè s'ofereix sempre, estàs com assegurant aquest tiro de que les persones estaran encantades de participar, no? I el que ens passa ara és que, clar, no hem tingut que fer massa difusió perquè el boca a boca funciona i cada any hi ha més gent, perquè de fet som l'únic recurs que fem activitats al mes de juliol per gent gran. Molt bé. Continuarem en una estona. Gràcies, Laura. Albert, què ens expliques? Doncs bé, nosaltres us donaré una pinzellada inicial simplement. En Brotats Teatre som una companyia de teatre familiar que va començar a créixer, li diem teatre familiar perquè nosaltres també ho vinculem molt a la vessant pedagògica que té tota la part artística, no? I treballem tant amb infants com amb tutors, professors, famílies, nuclis generals, joves, etc. I diguem-ne que, a part de fer els nostres espectacles o moure'ns en diferents centres educatius o projectes, una de les coses que volíem també és com acostar l'art per transformar a persones i a col·lectius, no? Llavors, l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat ens va donar l'oportunitat l'any passat d'estrenar un projecte que es diu el Projecte Comunitart, que és un projecte obert a totes aquelles persones que vulguin de diferents rangs d'edat, diria que a partir dels 8 anys, agafem tant infants com persones de 60, 70 o més. Llavors allà hi ha un vincle intergeneracional i també una possibilitat de potser totes aquestes persones que han tingut inquietuds artístiques que no han pogut desenvolupar o que no s'han vist amb cor o amb les eines de poder-ho fer, doncs allà és un espai obert on nosaltres hi portem formadors especialitzats en diferents vessants i també fem un projecte de creació conjunt on ells i elles són les protagonistes d'un espectacle de festa major que sempre a la gent santboiana doncs li agrada molt. I això creiem que és una oportunitat molt, molt xula precisament pel que estàveu dient, no? D'una altra oportunitat més per algú que potser sent que no té massa vincle, no? Doncs entrar dins d'un conjunt de persones amb les que pot compartir certes inquietuds o que pot redescobrir-se personalment. Que maco. Em recorda una mica l'últim capítol que vam estar parlant d'aquesta part d'autoconeixement i em sembla que l'art porta molt d'això, la creació, no? Em sembla molt interessant. I ara, escoltant-vos els tres, que veig que entre les tres activitats s'abarca un bànol totalment complet a l'edat, no? De les persones que hi participen. Des dels més joves, tant embrutats com el Vente pa acá, no? Fins a molt grans. És a gent gran, sí. No? És molt interessant això que a dins del poble o del barri tinguem aquestes oportunitats. Tinguis l'edat que tinguis, no? Molt bé. Com penseu... De què parlem, quan parlem de la soledat, de què parlem exactament, no? Com detecteu a les persones que participen als vostres projectes? Detecteu d'alguna manera aquesta soledat en elles? I detecteu que hi ha millores un cop comencen a participar-hi? O quan triguen, o una miqueta en aquesta mirada, com podríeu... Mira, en el nostre col·lectiu, que és de gent gran, el tema de la soledat no desitjada és un tema important. La majoria de les persones que participen són persones vídues i que viuen soles. Llavors, el tenir
un estímul per sortir de casa, per anar-te a fer unes activitats que t'enriqueixen intel·lectualment, emocionalment, socialment, és fonamental. Llavors, quan amb el Covid ens deien és que per què m'he d'arreglar, per què m'he de vestir si no he de sortir de casa? Però quan he de venir a fer una activitat, doncs ja em llevo d'un altre humor, em dutxo, m'arreglo, em pinto i surto. No? Les nostres activitats, o les activitats són com un reclam, són un pont que fa que les persones que se senten en aquesta situació surtin de casa. Perquè quan estàs sol, soledat no desitjada i estàs fràgil de salut mental, costa molt dutxar-te, vestir-te, obrir la porta i sortir. Exacte. Si no tens un motiu, si no tens una il·lusió o si no tens algú que t'espera. És una forma d'autocura, no? Que alimenta l'autocura, no? També, molt bé. I vosaltres detecteu també a les vostres activitats? Sí, jo justament anava a dir, agafo l'exemple que deia la Laura, jo crec que va haver un moment de la història on es va detectar com una problemàtica real, no? A la gent gran, aquesta situació de soledat no desitjada, d'aïllament a casa, no? I jo crec que amb aquest exemple vam començar, no? Sobretot des del tercer sector, a detectar que no només afectava la gent gran, que la hiperconnexió que tenim actualment, que els joves senten un aïllament, no? Social, i que el mètode de socialització s'ha transformat en els últims anys, sobretot a través de la Covid i diferents situacions, l'auge de les xarxes socials, que seria un tema a part, no? Descobrim que sí, que hi ha cada vegada més joves que quan nosaltres des del Vente pa Acá plantejàvem, ostres, generem una alternativa d'oci, com deia abans, alternatiu al model tradicional, és que ara tenim una tercera opció, els joves estan tenint una tercera opció, que és me quedo en casa amb el mòbil, amb l'ordinador o aïllat, no? Jo crec que aquí és un nou repte que s'està plantejant a la nostra societat i que jo crec que l'oci transformador pot ser, com deia Laura, agafant el mateix exemple, no? Generant xarxes socials entre joves. Xarxes socials, ara dic, xarxes tangibles, socials, no em refereixo tant a això, físiques, no? De l'uno contra uno, no? Jo crec que aquí és on a través d'espais segurs, de tolerància, on, com deia la Laura, et sentis rebut i acompanyat, aquí jo crec que pot ser una de les claus, no?, per combatre aquesta soledat no desitjada també en joves. Jo aportaré en aquest tema totalment d'acord una mica en el que han dit. Nosaltres detectar el que és la soledat no desitjada potser no ho sabem perquè no entrem en aquest cas amb els participants, però sí que és veritat que creiem que en el moment en què estem l'art és una cosa del ara, del present, del contacte directe, no? I al final és una manera de vincular a persones diferents i potser de que en aquestes dinàmiques o creacions que fem aquesta persona connecti amb algú altre que pensava que no connectaria, pot ser d'una generació diferent, d'un estil de vida diferent, i li permeti tant potser poder desfogar-se d'alguna cosa que portava ja a la seva motxilla o simplement recordar algun fet important per ell o per ella o per sentir que la seva veu i opinió és important, perquè en un procés de creació col·lectiu moltes vegades inicialment a les primeres sessions poden estar cohibits i cohibides, però després quan veuen que, ostres, la seva aportació, el seu primer granet de sorra té importància o la gent del seu voltant està realment commogut per aquesta idea que ha fet, doncs és una manera de com dir, escolta, no tinguis por, a la següent, quan tinguis aquest estímul o aquestes ganes de fer alguna cosa, endavant, perquè estàs veient que hi ha alguna cosa dins teu que necessita sortir o que necessita vincular-se amb la resta. I llavors això, totes les branques artístiques que nosaltres toquem doncs, desperten aquesta necessitat i també aquesta comunió de que jo faig una cosa artística per comunicar, però també per mostrar-me com soc. No? I llavors creiem que és molt important de mantenir-ho en el context actual que tenim, perquè l'art és un motor de comunicació i del que ha dit, del teixit físic de convivència. No? Inclús, a mi m'agradaria aportar la vostra proposta, que em sembla com molt clau i que crec que és molt significatiu, que a més de tot aquest procés d'empoderament personal que, com dius, no, les persones que ho transiten puguin tenir, és que també, com ho feu públic, no, dintre de festes majors, i doneu exemple a que la comunitat és possible que quan s'uneix
i teixeix aquestes línies, no? aquestes xarxes invisibles, pues surten peces visuals en aquest cas i artístiques que són igual de vàlides que qualsevol espectacle contractat, no? O produït pel mainstream. No? I jo crec que això és molt important perquè genereu referents a la ciutadania o a la comunitat propera i això per mi és clau també. Jo suposo que a vosaltres se'ns passa una mica com nosaltres, quan algú comença, està inquiet, què em trobaré, es troba entre iguals, es troba un espai segur, es troba un espai un vincle social, de vegades un espai de suport, perquè hi ha persones que estan passant la mateixa situació, i es creen les xarxes que surten, s'acaba l'activitat, ens anem a prendre un cafè, i se'n va un grupet a prendre un cafè. I per què no quedem el diumenge per anar a menjar xurros? Doncs una persona que ha sortit de casa, s'ha vinculat a una activitat, sigui a l'art, sigui la que fem nosaltres o qualsevol altra, llavors això reverbera, això té conseqüències més enllà en la seva vida. Perquè fora del que és l'àmbit de l'activitat que fa, la xarxa, els fils corren, no? Va sol ja. És boníssim això que estàs dient, Laura, perquè justament tenim aquí algunes preguntes perquè el podcast pugui caminar i justament anava a preguntar sobre això, no? Heu vist casos que passen aquestes coses, no? Que es creen xarxes que més enllà després de l'activitat, uns altres dies, uns altres horaris, i han creat xarxes i grups d'amistat. És molt interessant que ha sortit sol, no? I em sembla supermaco. I el que ens està passant ara, que la consciència de que el vincle social i la socialització i el grup i el suport mutu és tan important que les mateixes participants fan com antenes i detecten persones. Aquesta veïna no surt de casa, aquesta veïna s'ha quedat vídua fa poc, que vingui amb nosaltres i que comenci. I porten persones que elles consideren que han de sortir de casa, que no poden, que estan passant per una situació que si es queden a casa només s'enfonsaran. Doncs ens ha passat moltíssim, que elles mateixes van captant, o fins i tot persones que no coneixen. Tenim un cas, una senyora que passejava sempre pel mateix parc i veia una senyora asseguda, la mateixa asseguda, i deia, aquesta senyora no està bé, cada dia, fins que li va dir, vine un dia amb mi i anirem a l'estiu actiu. Doncs ara està apuntada a tot. A tope, no? És genial, És genial. Jo arribo a la conclusió aquesta, que al final qualsevol l'art, els espais de dinamització, de corporalitat o el propi event per cas, activitats culturals o esportives són l'excusa realment. O sigui, per nosaltres que treballem totes en aquest àmbit, la idea és que nosaltres només fomentamos, encendemos como la chispita. Són no? catalitzadors. Exacte. Sí, ens anem com petits chispites, no? perquè la comunitat sola s'encienda i arda com una llama, no? Sí, totalment. A veure, nosaltres posaria un petit exemple. Les primeres sessions intentem això, no? També estan una mica focalitzades en com persones que venen des de llocs molt diferents, no? Com poden crear aquesta sensació d'equip o d'unitat, no? I llavors, conforme passen les sessions, a partir de diria quasi la segona, ja en el segon dia, notem que en la pausa, per exemple, d'anar a esmorzar, ja s'estan fent els... Ei, et vaig a fer un cafè, no sé què, no sé quantos. Nosaltres a vegades hem sortit i com a formadors ens han dit, voleu venir? Estem fent una cervesa i et trobes en una taula 10 o 11 persones. I no parlo només del grup que teníem, jo què sé, gent de 20, 20 i pico, no? Sinó que allà també hi havia una dona de 50 i alguna cosa, la mare que havia vingut a buscar les 2 nenes, i llavors era com... I anaven fent moltes coses que nosaltres realment no sabem i segur que han quedat i que han fet moltes coses i que queden per dinar i que al final és una manera, doncs, sí, he fet aquesta activitat, però també m'ha generat una nova xarxa en la meva vida. Sí, jo en aquesta línia volia portar, per nosaltres al Vente pa Acá, una de les claus, crec, més importants, o almenys per mi, personalment, és el perfil o la figura del dinamitzador o dinamitzadora del Vente pa Acá, i que crec que us passarà perquè és del que estem parlant, que és allà on aquell punt on no s'entén molt bé no? Que està a mig camí entre participant i professional i voluntari i tallerista, no? Perquè al final crec que si vols incentivar aquest tipus de coses i en aquest cas combatre la soledat no desitjada,
per poder fer-ho has de ser part de la comunitat. No pots ser aliè com a professional a la comunitat, has de ser part d'aquesta, no? Evidentment, en un rol concret, amb unes responsabilitats de dinamitzar o del que sigui, però formar part, i això és clau quan t'iguales amb la persona que estàs acompanyant. No? Ja no atenent, sinó acompanyant. No? Moltes gràcies per això. Hem d'anar acabant aquest primer bloc. M'encanta que ha sortit tot supersol i m'encanta aquesta humilitat vostra d'estar-hi com catalitzadors i no posar-vos per sobre d'aquests participants. Ara, gràcies per estar-hi aquí. Ara connectem amb l'Ari, que ha anat al Festival de Cinema i ens parlarà sobre l'art com a eina per combatre aquesta soledat no desitjada. Hola, Ari, què tal, com va? Hola, Clàudia. Doncs molt bé, estem aquí al Parc Sanitari de Sant Joan de Déu, al Brain Film Fest, i anem a esbrinar a veure què ens expliquen. Doncs ens hem trobat a l'Andrea, referent de Torrents d'Art, entre sessió i sessió del Brain Film Fest, per preguntar-li una mica sobre el festival i sobre el programa, que ara ens explicarà. Hola, Andrea. Hola, bona tarda. Bona tarda. En què consisteix aquest festival? Doncs aquest festival és un festival de cinema vinculat al cervell, per això es diu com Brain Film Fest, i es fa ja fa molts anys a Barcelona, normalment al CCCP, i aquí a Sant Boi, i en col·laboració amb el Parc Sanitari i amb Torrents d'Art, fem la versió itinerant. Aquest és el segon any consecutiu que ho fem, i, per exemple, aquest matí el que hem vist han sigut 5 curs, 2 cocreats vinculats amb serveis o amb persones ateses a la nostra xarxa de salut mental, i altres 3 que s'han projectat al festival. De fet, un d'ells ha sigut el guanyador del festival. Ens heu comentat abans que també és un espai com de trobada per persones, no? Que igual estan com en una situació més vulnerable o tenen algun diagnòstic de salut mental, com perquè tinguin aquest espai de connexió i més com un espai segur, no? Per poder parlar i gaudir del cinema. Aquest matí, per exemple, en aquesta sessió matinal de curtmetratges, el que hem vist ha sigut un curtmetratge que es diu Juzgadas desde la ignorancia, protagonitzat i co-creat amb col·laboració amb Càmeres i Acció. Les protagonistes eren 5 dones d'un servei del Parc Sanitari. I elles en primera persona han pogut compartir com ha sigut aquest procés, el que ha suposat per elles. Elles parlaven molt del judici, de la soledat no volguda, i alhora que ha servit com a procés, aquesta participació, creació d'aquest curtmetratge, ens ha servit per compartir-ho i per fer un missatge al públic de dir no esteu soles, no esteu sols, nosaltres també ens sentim així, no? I bé, doncs apropar-ho i també a normalitzar-ho, perquè a vegades ens pensem que una cosa només ens passa a nosaltres i és un sentiment compartit. I també, per exemple, en relació amb el que em preguntaves, per la tarda veurem 2 projeccions, una que es diu Hair Difference i una altra que es diu Incontrolable, i les dues, després de la projecció, hi ha un col·loqui i hi haurà un professional de la salut, un neuròleg, un psiquiatre vinculat amb la pel·lícula, amb la temàtica tractada, ja sigui, per exemple, el trastorn de l'espectre autista, per exemple, i també serà una persona, algú en primera persona que podrà compartir tot allò que consideri, però també per trencar estigmes, i per també parlar com en representen els mitjans audiovisuals aquestes persones, aquestes condicions, síndromes, malalties. I bé, el Brain Film Fest és una oportunitat. El Brain Film Fest és una de les activitats que organitzeu o participeu dins del programa de Torrents d'Art, que, si no m'equivoco, així en resum, és un programa dins del Parc Sanitari de Sant Joan de Déu que combina o intenta fusionar la salut, l'art i la comunitat. Sí, correcte. És un programa que està entre art, salut i la comunitat, i realment no és un projecte, és un programa perquè és molt gran i al final el Parc Sanitari Sant Joan de Déu no només és aquest hospital que tenim a Sant Boi o aquesta xarxa, aquest recinte que tots coneixem, sinó que tots els serveis que tenim vinculats a la comunitària, penitenciària, des de Cerdanyola del Vallès fins a Sitges, Vilanova, vull dir, Ciutat Vella. Bé, aleshores, des del programa Torrents d'Art
intentem d'alguna manera doncs, acompanyar de moltes formes diverses tot allò que a veure amb els processos artístics vinculants a això, amb la salut i amb la comunitat. Aleshores, fem, clar, on s'emmarca, no? Només hi ha una línia de treball, hi ha moltes, no? Des de processos compartits comunitaris, vinculats a arts escèniques, des de que parlàvem, no? Creació d'un curt o creació d'una obra de teatre, fins als tallers oberts a la comunitat de la nostra centre cultural que està aquí a Sant Boi, que són tallers artístics, que són oberts. De fet, no són jo diria que no són inclusius, sinó que no són exclusius. Estan oberts a tothom. Mai preguntem si la persona té un diagnòstic i no, simplement que tenim aquí l'espai i ho fem aquí en el parc sanitari i venen treballadors, familiars, amigues, veïnes de la comunitat. I com creus que Torrents d'Art o l'art en general pot combatre la soledat no desitjada? Bé, molts projectes que fem des de Torrents d'Art, no? Perdó, però no cal dir. Molts projectes que fem des de Torrents d'Art posen el foc o la mirada, sobretot amb la comunitat, en processos co-creats, en processos compartits, no? Amb persones amb diagnòstic de salut mental, en el nostre cas, amb persones que no, amb la comunitat mateixa. Crec que hi ha una cosa que també és molt interessant i que moltes vegades oblidem, i potser me'n vaig una mica del tema, però crec que també és molt important rescatar-ho, és com persones que normalment no són productores d'art, no? Perquè sempre és com els mateixos referents, no? Des del món artístic i de la creació, doncs són creadores d'aquesta cultura que després nosaltres mateixes, la societat, doncs consumeix. Aleshores també és com veure art fet per unes altres persones, uns altres discursos, i crec que això també és molt important. Doncs moltes gràcies, Andrea, per explicar-nos una mica Torrents d'Art i et deixem preparar-te per la següent sessió del Brain Film Festival. Moltes gràcies a vosaltres per haver vingut, un plaer. Tal com estàveu parlant a l'estudi, l'art és una de les eines que tenim per poder combatre la soledat no desitjada i Torrents de l'Art és una de les iniciatives que podem trobar a Sant Boi. Ari, moltes gràcies. Molt interessant això que ens has explicat. Com hem comentat abans, l'oci i la cultura i l'art no són les úniques eines per combatre la soledat no desitjada. El voluntariat pot ser una experiència molt enriquidora, tant per qui és voluntari com per qui està a l'altre costat. Per parlar sobre aquest tema, el voluntariat, ens acompanyen avui l'Eli, coordinadora del voluntariat del Parc Sanitari de Sant Joan de Déu. Hola, Eli. Hola, què tal? Com estàs? La Lua, tècnica de voluntariat de la Fundació Marianao. Hola, moltes gràcies. A tu per estar-hi. I la Rosario, voluntària de Sant Joan de Déu i de Càritas. Sí, i actualment coordino el voluntariat de la Botiga Solidària de Sant Boi. Perfecte. Aquestes 3 entitats, o 4, o no sé quantes hem anomenat, formen part de la xarxa d'entitats de voluntariat de Sant Boi de Llobregat, correcte? Sí. Molt bé. Doncs bé, quan parlem de voluntariat, el més habitual és que pensem en ajudar els altres. Però com pot ajudar això de fer voluntariat a un mateix? A veure, jo crec que el voluntariat és com una eina social que transforma la comunitat, ajuda a crear vincle. Tu pots anar com a voluntari a fer una activitat, però no saps mai el que et trobaràs. Llavors, trobar-te amb un grup de gent que està compartint el mateix que tu, això genera vincles també, i també dona respostes a les necessitats que avui ens trobem al dia a dia. Exacte, sí. I també jo crec que l'impacte que té cap a una persona de dir, ostres, estic de forma voluntària fent una acció, no? I la persona que està rebent aquest voluntariat també sap que aquella persona és voluntària, sap que està dedicant el seu temps per ajudar-te a tu, no? I això jo crec que és molt enriquidor, que una persona professional també ho pot fer i el participant ho rebrà d'una manera molt bona també, però sí que és veritat que té aquesta màgia, no? El fet de que un voluntari dediqui un temps a una altra persona i es rep per les dues parts d'una manera molt enriquidora. De fet, un lema que hi ha en el voluntariat, rebo més que dono. Sí. Exacte, I no sé, veient que formem part d'una família, que és la família del voluntariat, i jo penso que quan una persona descobreix que el seu temps i la seva vida serveix per a alguna cosa, la soledat marxa. Uau, s'ha fet el silenci, no? És molt interessant això que dius.
ja només per formar part, no?, d'aquesta família que dius, Rosario, ja és com que la soledat comença a sortir de tu, no? És molt, molt maco, això. Què us va portar a vosaltres, de forma personal, a formar part d'aquesta família de voluntariat, a fer el voluntariat? Jo portava ja més de 15 anys en una ONG i bueno, el Covid, no?, ens va portar per camins que mai pensàvem i al donar-me l'oportunitat de sortir de l'ONG volia provar una altra cosa a Sant Boi. Jo soc santboiana tota la vida i era, bueno, Sant Boi, era com... I va aparèixer i recordo el primer dia al parc durant l'entrevista que va ser, ostres, jo vull estar aquí, vull conèixer això de fons. I trobar-me amb el grup de voluntariat, jo sempre he dit que jo anava com a coordinadora, però m'he trobat recolzada per tot el grup de voluntariat, que això, jo que no havia tocat mai el tema del voluntariat, em va enriquir. O sigui, estic aprenent d'ells cada dia i jo tinc la meva pròpia xarxa també gràcies a ells. Molt maco. Jo el voluntariat, a veure, jo he sigut mestra i eres mestra i a més, si tens aquesta inquietud, afegeixes voluntariat. O sigui, vaig fer directora i fora de la direcció doncs moltes vegades anava a les cases. O sigui, jo he anat a comprar una bombona, o sigui, fora d'aquest àmbit. En quan vaig jubilar, vaig dir la meva vida pel voluntariat. I bueno, i vaig començar en Càritas i després em van proposar lo de la coordinació del banc d'aliments i després de jubilada em van proposar acompanyar a persones en el dol. Eso es un voluntariat també de Sant Joan de Déu i l'últim voluntariat és que me van enganxar és per fer un grup a la cooperativa d'acompanyament a persones grans en soledat no desitjada, que moltes vivien a casa que no sortia. Sí, aquest projecte va sortir gràcies a l'impuls de la Fundació La Caixa, que era un programa d'atenció integral a la persona amb malaltia crònica avançada i ens van obrir la porta de heu de sortir de l'àmbit hospitalari perquè fora hi ha molta necessitat. Llavors, gràcies a aquest impuls que ens va donar la Fundació La Caixa, vam començar a treballar fora del parc amb el CAP de la COPE, amb el treball social de la COPE, i ells ens van ajudar a detectar, i els propis voluntaris que venen també a l'hospital a fer acompanyaments detectaven aquesta situació, sobretot de dones que estaven en solitud i que volien ser acompanyades però que no sap què han de fer. Llavors va començar aquest programa que es diu Compartim Vida a la COPE. Ara ja tenim un altre al barri de Vinyets i replicarem un altre grup a la COPE perquè està creixent. És que la demanda és supergran. La situació de soledat, no només de la gent gran, que sí, però també de la gent jove. I, bueno, contentes amb el resultat i continuem. Estic molt contenta d'aquest podcast d'avui perquè hi ha moltes persones amb soledat, no?, amb aquesta situació. Hi ha un grup molt gran, sembla, de voluntariat i moltes activitats que feu. Ara continuem, ara continueu xerrant sobre això, però em sembla molt maco que puguem arribar, perquè penso que està molt invisibilitzat, no?, tot aquest treball que esteu fent. Per tant, donem-li més bombo, sisplau. Sí. Lua, tu com vas entrar aquí? Sí, o sigui, jo ja treballava a la Fundació Marianao i bueno, va sorgir la gent que portava abans el voluntariat a l'entitat tenia molt poques horetes destinades a gestionar les persones voluntàries i es va decidir com ampliar-ho més perquè des de l'entitat van fer van dir, ostres, creiem que el voluntariat ha de tenir més pes, no? I hi ha molta gent que és voluntària i també necessita com més acompanyament i tal. Aleshores, jo m'ho vaig prendre també una mica així de repte, no? Perquè a la Fundació Marianao tenim la sort de que hi ha voluntàries que porten molts anys fent voluntariat, no? O sigui, el col·lectiu Suma, per exemple, les voluntàries que hi ha són voluntàries que algunes porten des de l'inici que va començar aquest col·lectiu, no? Aleshores, per a aquestes persones, l'entitat és casa seva, o sigui, no és faig 2 hores de voluntariat i marxo, no, és que s'ho prenen com que és la seva dedicació venir aquí. Aleshores,
el poder conèixer, no? la vivència d'aquestes voluntàries, de les persones que venen a Marianao a començar un voluntariat i poder explicar-los, no? Les experiències d'altres voluntàries, els projectes que tenim, la veritat que és molt enriquidor i és molt impactant també, no? I de dir, ostres, és que com la gent, no? Al fer voluntariat se n'adona de la recompensa que és per un mateix el creixement personal que et fa, no? I jo crec que la gent que comença un voluntariat pues, és molt bona experiència, la veritat. I sembla difícil deixar-ho anar, no? Perquè Sí. Sí. tan enriquidor que Enganxa. és. Sí, no? Enganxa, no? Molt bé. Teniu alguna experiència personal així que recordeu que quan veu començar, sobretot, no? Que fos aquesta experiència que veu dir això val moltíssim la pena, d'aquí no em moc, a part d'aquesta xarxa i que és molt enriquidor i tal, però alguna així com concreta? Jo vaig tenir una al principi quan van començar en Aliments Solidaris. Era l'època en este sistema, el 2013, que era la conseqüència de la gran crisi. I aleshores veure arribar gent en ulleres de sol perquè havien plorat abans d'entrar i dir-te, pot entrar la meva companya, la meva amiga, és que tinc molta vergonya, i començar-se a plorar. Aleshores, claro, no em vaig quedar a la tenda, la vaig portar a l'oficina i van començar a parlar, a convèncer-la de que ella no estava fent res, que ella no l'havia buscat, que això era conseqüència de l'estructura i que precisament la botiga d'Aliments Solidaris estava per pal·liar una miqueta aquesta situació. I després ella em va dir que m'agraïa molt aquesta reflexió que li vaig fer perquè la va com alleugerar. I en l'altre voluntariat ara recent tenim una senyora que té 94 anys, quan va començar tenia 93, i no tenia no té ningú, Esta sí que no té ningú. I quan va venir, venia com una mica així. I a mi em coneixia, quan va arribar i em va veure, i ella començava a dir que estava sola. I sempre deia que estava sola. I quan ja portaven 3 sessions, les mateixes usuàries li van dir, ja no estàs sola? Si ens tens a nosaltres? Si anem a buscar-te? Si estàs aquí a nosaltres? I des d'aleshores ja no podia dir que estava sola. Ja no està permès. Sí. O sigui, són experiències que dius, ostres, mereix la pena d'estar aquí amb aquestes persones grans. Imagino que la seva expressió en aquell moment, no? Segurament va ser com una fotografia per guardar, no? Quan li van dir les usuàries, les companyes, ja no estàs sola, imagino que l'expressió d'aquesta dona hauria de ser no? Emoció, no sé, alegria. De fet, ara només demana que la vagin a visitar. O sigui, ja no vol aquesta cosa. Ara està ingressada i al parc, però no para de rebre visites. Que bonica. Que guai. I a més diu, és que no sé per què la gent m'estima tant, viene molta gent a veure-me. Clar, és que això és el que parlàvem, que quan una persona rep, no, aquest voluntariat i se sent i poder dir, ostres, sí que soc valorada, no? Sí que m'estima la gent, sí que és Ara molt... tenim una preocupació, que homes també hi ha sols. Sí. Però no sabem, costa més. hi ha una preocupació que, a veure, quina estratègia fem servir amb els homes. perquè els homes, que també ho passen mal i estan sols, puguin apropar-se. Que s'atreveixin, no? Sí, perquè és costa més diferent. expressar, no? Exacte. Sí. Sí, el tema de la soledat és com... No, a mi no em passa, no? Jo surto al bar, pren un cafè i parlo amb el veí, després pujo a casa i aquesta sensació de soledat que potser les dones sí que ho noten més o comparteixen més de dir és que estic sola, als homes li costa més. Però també passa, no sé si a tu et passarà també, però el voluntariat és més de dones que d'homes. Hi ha més dones que homes. Voluntàries, Sí, voleu dir. voluntàries. Sí, que piquen abans a la porta per fer voluntariat que els homes. Sí. Que està canviant, això, aquest perfil està canviant, igual que el perfil de la gent gran ja jubilada que vol ser voluntària, ara hi ha més jovent, que està sent una època molt bona, de gent jove que vol fer voluntariat. És veritat que potser no és un voluntariat
tant de temps, perquè amb la Rosario no sé quants anys, més de 10. Sí, vas fer 10 anys ja. Jo, Amb el parc sí. ja porta més de 10 anys amb nosaltres, però clar, el jovent és més difícil. No? Exacte, sí. Que es quedi tant de temps, no? Però que està bé que venen, si estan un any, un mesos, el que sigui, el que han aportat ja té un pes. I jo crec que per ells mateixos també, no? Sí que al final jo veig que cada cop els joves, sense que es dediquin a alguna cosa de social ni sanitari, vull dir que sí que veuen com que, ostres, el fet de poder fer voluntariat, ni que sigui això, un temps, un curs, un any, ja els hi fa com molt de dir una recompensa, saps? També per un mateix, un de dir, ostres, ja he portat això, no? Te vincules d'alguna altra manera a un recurs que potser en un temps pots tornar-hi. És una manera també de com estar connectat, no? No només vas a treballar i tornes. I de fet, no sé si us passa que quan han de fer un currículum venen perquè li facis un certificat com que han estat de voluntari, perquè hi ha empreses que ho valoren molt. Que ho valoren. Sí, cada cop es valora més les empreses de dir, ostres, que és, clar, al final també és un esforç que tu estàs fent, no? Que agafes unes eines de parlar, de fer, de comunicar-te, no? Que vulguis o no, és un tema. Exacte. Ara nosaltres també estem amb l'aprenentatge i servei, que és els joves de quart d'ESO que tenen que fer 10 hores de voluntariat, i sí que ens estem adonant que poder participar en fer aquest voluntariat després els serveixi a ells per decidir què volen fer a la seva vida, que potser és que clar, quart d'ESO, que no sé què vull estudiar, no sé què vull ser quan sigui gran, i arriben a un ambient que potser mai havien pensat que podrien sentir-se tan a gust. Això també per nosaltres és com orgull, no? Clar, supercontentes, sí. Després ens trobem allà amb la bata blanca i és com, ostres, què fas aquí? Clar. Sí. Mira, aquesta següent pregunta que venia així com una miqueta de guia i que em ve una mica amb això que esteu dient, no? Perquè hi ha moltes persones, com tu deies, que pensen que fer voluntariat han de tenir molt de temps o fins i tot algunes aptituds especials, no? I una miqueta aquesta pregunta, perquè aquestes persones potser se n'adonen d'una cosa que els hi agrada o també descobreixen alguna cosa seva, no? Que la tenien a dins i no sabien realment que la tenien. Sí. I, per tant, què penseu? Què podríeu dir? Hi ha alguna cosa que s'ha de tindre realment? O amb una mica d'humanitat i ganes pots estar-hi fent un voluntariat i aportar? Jo crec que el primer que han de tenir és temps. I nosaltres només demanem 3 coses, no? Que és el compromís de vindré a fer voluntariat perquè, sempre pots provar i que no t'agradi i dir, escolta, no és el que jo em pensava, doncs parem. Però el compromís de fer la tasca, de vindre un dia a la setmana, 2 o 3 hores, formacions que demanem, fer formacions que les fem nosaltres o gent de fora que ve a fer una formació i després treballar en equip. No és tu com a voluntari i la meva tasca, no. Hi ha un equip professional, hi ha uns usuaris a qui atendre, hi ha un grup de companys de voluntariat, estem les coordinadores. Llavors, són aquestes 3 coses que no cal, que això em passa amb la gent més jove, quan m'escriu pel WhatsApp m'envia el currículum. No és una oferta de feina, és un voluntariat. Només et demano temps i compromís. Sí, des de la Fundació Marianao també com que intentem molt, no? Quan una persona vol iniciar un voluntariat, sí que pensem que no tothom pot ser voluntari perquè has de tenir, no? Com deia la Eli, el compromís de dir, ostres, jo vinc aquí i més perquè estàs amb persones, no? Que aquesta persona, si tu vens un dia, el següent dia ja vincularà amb tu i el tercer ja s'esperarà que tu vinguis per explicar-te qualsevol cosa, no? I això és important cuidar-ho, no? Sempre ho expliquem així. I a més que també el que els diem sempre, fer un bon recorregut, que tu pots deixar el voluntariat pel que sigui, perquè no és el teu moment, perquè has d'iniciar una nova feina, perquè has de cuidar, per el que sigui, però que sobretot que ho expliquis, no? Que no diguis, ja no vinc més, que... No facis un ghosting, no? Exacte. Sí, que puguis, no? Intentem sempre donar la confiança des d'estar a prop de les persones voluntàries perquè tinguin això, no? De dir, ostres, que no passa res, voluntariat, no?
si ho has de deixar pel que sigui, explica-ho, no et jutjarem, però sí que fer un bon recorregut i un bon acompanyament perquè estem treballant amb persones, no? Clar, Un i bon fer un tancament. Exacte. Exacte. Sí. Nosaltres, La importància. en la botiga d'aliments solidaris, sí que una de les coses que li demanem, la mateixa del compromís i les hores, que una vegada que tu ets voluntari i agafes compromís com si fos una tasca, una feina, Exacte. i has de comunicar si no vens perquè repercuteix en el grup. Però hi ha una cosa allà que és molt important, el no jutjar. Perquè, clar, allà entra persones de tot tipus, gran, joves, nens, magrebís, sudamericans, de l'est, de tota mena. I aleshores, una cosa que sí que les demanem, no podem jutjar. Nosaltres aquesta persona, encara que la coneguem, la coneixem per l'exterior. Però si aquí ve és perquè la treballadora social ha demanat tota la documentació i té dret a aquest servei. Perquè quan van començar era molt normal, a lo millor de dir, està? Pues ja, pues esta la veo jo que està, no sé què, no sé quantes. I això ho van intentar Trencar, no? portar Trencar aquesta estigmatització i aquesta barrera. Ni jutjar els que entren, ni jutjar entre els companys. Perquè com Clar. que són un col·lectiu que són bastanta gent, clar, allà cadascú arriba a donar el que pot. A vegades estan malalts de l'esquena i Clar. potser no poden agafar un paquet de llet i altre que los fa. I, jolín, viene para sentarse. O sigui, Ja. el jutjar i el respecte. El El respecte judici, és una de sí, les és- coses sí. que demané i jo insisteixo quan faig les entrevistes perquè Perquè sí, perquè t'ho trobes. Perquè tu trobes, clar, és que sí. Clar, és un tema tan present en la societat, Sí. no? En tots els àmbits, en realitat, i que bo seria poder trencar-ho en tots els àmbits. No? Sí, molt, molt maco que poseu atenció, no? També en aquest tema. Molt bé. Què més podríem comentar? A mi se m'acut així, a partir de quina edat pot ser una persona voluntària? Doncs, bueno, està estipulat, no?, a partir de 16 anys pots ser voluntari, voluntària, no? Sí que és veritat que quan el tenir 16 anys ets menor d'edat, no? Però si els teus pares t'autoritzen, no? Com si anessis a una feina que han de signar un compromís, no? Perquè de voluntariat i tu pots iniciar aquesta acció voluntària a partir de 16 anys. És un requisit. Ha canviat, Ara està als 13. Els 13. Ha baixat, sí, Ah, sí, ha baixat. Nosaltres a l'estiu vam tindre un noiet i 13 anys i clar, vam haver de preguntar perquè l'última era el 16, o el 15. Sí, depèn, no? O sigui, aquell any feia 16, Sí, hi havia alguna exacte. així. Sempre que vagi acompanyat d'un adult no hi ha cap problema i l'activitat que sigui, clar, hi ha activitats que no poden fer. Clar. I depenent del voluntariat, fins als 21 tampoc podries. Però m'agrada, a mi m'agrada que un noi o una noia de 13 anys vingui i comenci l'estiu fent un voluntariat, tot i que sigui un mes o unes setmanes. Sí. Està bé, perquè és una manera d'aprendre una cosa que potser a casa amb la tablet no faran. No faran. Però sí, dels 13 em sembla que fins als 75, si tu tens 76 però ja estàs dintre de la roda del voluntariat no hi ha problema. O sigui, no que als 75 ja estàs fora, no. No. Però sí que és veritat que si tens 77 i vols fer voluntariat, No podràs entrar. De fet, nosaltres tenim una persona en el banc d'aliments de 92 anys i de 80 tenim unes quantes també. O sigui, que hi ha gent que fa molt de temps que hi Que fa sona dins de voluntariat. la roda. Sí. clar. Si comences abans aquesta roda i tens aquesta edat i segueixes, estàs actiu, i pots fer el voluntariat, al final... És una passada. Hi ha molt voluntariat a Sant Boi, hi ha molts voluntaris a Sant Boi i no sap, però sí que No tenim sap. un munt. I això ho sabem per la xarxa. Per la Sí, xarxa, Perquè estem sí. moltes entitats en la xarxa i és una xarxa social, perquè del lleure hi ha quantitat de voluntariat. O sigui, de la cultura també hi ha molts voluntaris, però la xarxa social estem la moltes xarxa d'entitats, entitats. sí. La xarxa d'entitats de voluntariat portem 14 anys a Sant Sí. Boi, com a xarxa. Mhm. Però el voluntariat porta molts anys. Molts anys. I Que de bo. les voluntàries que té Rosario al banc d'aliments ja són més antigues que la xarxa. Sí. Sí, Sí, porten... és que podríem dir que la majoria d'iniciatives, associacions, entitats que hi ha a Sant Boi han crescut bàsicament per l'acció voluntària Sí, de les exacte. persones. Mm. O sigui, al final és vital, no? Jo crec que Sant Boi té molt de reconeixement en aquest aspecte. Mm.
de que les persones s'han estimat el seu barri, s'han estimat el seu poble i a partir d'aquí han fet. Han fet. Sí. Sí. Hem d'anar acabant, però jo vull, abans d'acabar, fer una última pregunta i així una miqueta ràpid. Però si hi ha alguna persona que se sent sola, que ens està sentint i que on pot acudir, què pot fer? Si hi ha alguna persona que li agradaria ser voluntària, on pot anar? Així, una miqueta ràpid. El punt de voluntariat de la xarxa de Sant Boi, de voluntariat de Sant Boi, està a Can Jordana. Sí. Està allà el punt d'informació del voluntariat i allà estem totes les entitats que participem dintre en programes de voluntariat. Poden anar allà, preguntar i rebran tota la informació i de tot el ventall de possibilitats que triïn o que provin. A partir de la xarxa, si la persona va a Can Jordana, li assessoraran de tots els tipus de voluntariats que hi ha i també això sempre ho diem, no? Que a vegades una persona va al parc sanitari, li expliquen els tipus de voluntariats també que hi ha, no? Que es fan, i potser diu, ostres, doncs jo m'esperava una altra cosa, i al parc sanitari deriva a la Fundació Marianao o a Càritas. O fan el voluntariat als tres puestos. A 2 o 3 puestos. Que això ja ens passa, sí. Que al final el fet d'estar en xarxa i connectades sempre a les entitats que estem dins és molt fàcil trobar, jo crec que un projecte on encaixar, on fer voluntariat o on també fer activitats. Perfecte. Doncs moltes gràcies a les tres per estar aquí, per explicar-vos tan obertament i per el vostre voluntariat. Gràcies a tu. Gràcies a vosaltres. A vosaltres. I fins aquí aquest capítol del Batec. Avui hem parlat de la soledat, no desitjada, però també de tot allò que ajuda a combatre-la, l'oci, l'art, la cultura i el voluntariat. Iniciatives que ens recorden que els barris no són només carrers i edificis, sinó sobretot persones i vincles. Gràcies a totes les entitats, a totes les persones que heu participat en aquest programa i que cada dia feu possible que Marianao sigui un barri més viu i més connectat. Gràcies també a totes les persones que ens escolteu, a tots els que esteu allà a darrere. I retrobem el proper capítol. Continuem bategant.